Des de Valot, joves de l'UGT de Catalunya hem volgut presentar el nostre informe més precàries ara que l'any 2000 perquè es vam adonar que portàvem 20 anys lluitant pels mateixos drets. La població activa jove es va reduir a la meitat. Els joves que s'han hagut d'exiliar s'han duplicat. Més del 30% de les joves no troben una feina que s'adequi a les seves capacitats. I a més, hem de destinar el 80% del nostre salari al lloguer d'una vivenda. Per tot això, Volem demanar-li al Govern de la Generalitat un pacte per l'ocupació juvenil i contra la precarietat, en el que hem d'estar incloses tant les associacions juvenils dels sindicats com a les associacions juvenils dels empresaris. I hem de treballar en els següents eixos vertebradors. La lluita contra l'atur, les polítiques de retorn, la formació i la lluita contra la precarietat juvenil.